Salvem el català. Gramàtica parda. Abraçar. Abraçar. És que m'he mossegat la llengua, tio. Abraçar. Exemple, aquell noi va abraçar molt fort una noia. Gramàtica parda. L'altre dia em vaig abraçar de calor. Garcies. Exemple, aquelles dues persones de cognom es diuen Garcies. Gramàtica parda. Moltes Garcies, de res. Lloro. Exemple, a casa tenim un lloro en una gàbia. Gramàtica parda. He anat al vàter i he fotut un lloro de pam i mig. Gos. Exemple, gat i gos. Gramàtica parda. Gos sou, senyor, la llum del meu cor. Si Dalí fes un podcast, seria com el nostre, Els Mansos.